Juli Cèsar, el fill més gran de Roma, el vencedor de l'orgullós Vercingètorix, l'amant de l'esplèndida Cleòpatra, el valuós escriptor, l'orador eloqüent, l'estrateg incomparable, l'home omnipotent, amo de Roma i del món. Valent capità de 1000 batalles, per terra i per mar, des dels gelis boscos de Britània fins als deserts de l'Àfrica. Però també l'home capaç de trepitjar tot principi humà i diví, com ha escrit Ciceró i com també va escriure Cató, aquell que per servir la seva ambició hauria d'estar capaç de velar tota llei. Estem a l'any 50 abans de Crist, 700 anys des de la fundació de Roma. Els fets que ací es tornaran a evocar van tindre lloc a la vasta superfície de l'imperi i a Roma, una ciutat amb quasi 1 milió d'habitants, rica en biblioteques, termes, teatres i aqüeductes, lloc de 1000 negocis i intrigues, centre del món, origen del dret i cor de l'imperi romà. Sereu vosaltres que jutjareu Caius Juli Cèsar. Criden l'acusació i la defensa. Senyors jurats, sou cridats a un dur deure, jutjar Caius Juli Cèsar, nascut a Roma el 12 de juliol de l'any 100 abans de Crist. D'una de les més antigues famílies patrícies, presumpte descendent de Julius, fill d'Enees i net de Venus. Sentireu debatre diversos arguments que el concerneixen, haver-se apropiat en moltes ocasions de diners públics i haver matat, ferit i esclavitzat sense gran necessitat gran quantitat d'homes, dones, xiquets i ancians, i haver traspassat els límits de la república cercant esdevenir rei. Les parts poden enunciar les seues raons. La defensa. President, jurats, poble de Roma, us demane que tingueu paciència d'escoltar-me. Així podreu convencer-vos de la innocència de Caius Juli Cèsar. Mai l'ambició personal el va empenyar a fer l'acció, només el propòsit d'obrir pas a una nova i millor fase en la història de la humanitat. Els delictes notificats són molt greus. L'acuseu de corrupció? Doncs recordeu la llei del 59. Va ser la més ampla legislació contra la corruptera mai aprovada. L'acuseu de genocidi, però vull preguntar-vos quin món tindríem sense Caius Juli Cèsar i quina Europa sense la difusió latina entre els pobles que encara ignoraven fins i tot els rudiments del dret. Finalment, l'acuseu d'haver atemptat contra la república. Però oblideu les paraules de Ciceró. Pompeu, no Cèsar, va ordenar els terribles exilis. Però va estar Cèsar, qui va desencadenar la guerra civil i va vessar la sang de milers de conciutadans romans. Però l'autèntic autor de la guerra no és qui la declara, sinó aquell que la provoca. Presidents, jurats, poble de Roma, Caius Juli Cèsar és culpable de tots els delictes imputats. Mai el va moure el bé de Roma, només la seva ambició. Cèsar va ser un home corrupte. Com explica Suetoni, va demanar diners als aliats, va espoliar temples, va depredar ciutats, va demanar diners als aliats, i tot això per pagar els seus deutes privats. No és prou? L'acusem de genocidi, per suposar. De quina altra manera anomenar la massacre dels bàrbars? Segons Plini el Vell, va massacrar més d'1 milió de gals, sense comptar tots els morts de la guerra que ell mateix va provocar. No és prou? Culpable, en grau màxim, perquè ho va fer amb l'únic objectiu de sometir la república i instaurar el seu poder monàrquic. Poder monàrquic? Però si durant les Rupercals va refusar 3 vegades ben bones la corona de regs. Sobre aquest punt no s'han meten dubtes. Presidents, jurats, romans, recordeu que la llei de Roma és explícita. Un procònsol que al front d'homes armats travessa des de la riba nord del Rubicó, aquella itàlica, es converteix, per això mateix, en un criminal proscrit per la república. S'ha parlat d'un ús sense escrúpols del tresor públic. També això va ser cert. Calen molts diners per financiar les campanyes electorals i alimentar la política. Però Cèsar va practicar una corrupció més subtil, la dels costums. Llegiré de Suetoni la llista parcial de les castes esposes, mares amoroses... No exageres. Puc oferir a aquesta cort la prova del contrari. Es tracta d'un aliat incòmode per a Cèsar, Publi Claudi Pulcre, que va
de la bona dia de l'any 62. Plutarc ens conta com Clodi, disfressat de dona, es troba amagat en una habitació i tret de la casa. És un escàndol. Ja de bon matí corre la veu de que ha intentat actes sacrílegs i que serà castigat. Un tribú l'acusa d'impietat amb l'acord dels senadors més influents. I Cèsar, què fa? Cridat a judici, salva la vida del jove Clodi dient que no en sap res de res. La defensa oblida que Cèsar de seguida va repudiar la seva esposa. La dona de Cèsar no sols ha de ser honesta, sinó que a més ha de semblar-ho. Repudia la seva esposa i salva Clodi, tot sabent la verdadera raó. Va ser un gest per atraure's les simpaties de les masses populars que ell necessitava per ser elegit. Pompeia, en canvi, era només una dona. Podia ser sacrificada. Cèsar menysprava el sexe femení. Recordem-nos de Servilia, una dona que el va estimar durant 20 anys, que ell mateix va cobrir de regals. Després, quan els seus encants van començar a pansir-se, fora. Servilia és també la mare de Brutus, i aquell fill, Brutus, pot ser de Cèsar, i no acaba així. Quan es va cansar del cos de Servilia, Cèsar va robar la virginitat de la seva filla Tèrcia, només una adolescent. L'acusació diu que Cèsar va mantenir relacions brutals i sensuals. Cride una poderosa senyora que va estimar Cèsar i per amor va posar en perill el seu regne, Cleòpatra, regina d'Egipte. Sí, he estimat Cèsar. He estat la seva dona. I ho reivindica amb orgull, encara que cap sacerdot hagi sancionat mai la nostra unió. Jo sóc l'única dona que li ha donat un fil brollat de la seva llavor. He sigut per ell l'Orient, el luxe, la llegenda. L'amor viscut com una explosió de sensualitat que redoblava en el plaer de les abraçades. Però amor, gran. Quan Cèsar va desembarcar a Alexandria, era ja un home de 50 anys. Jo havia viscut bastant, encara que només tenia 20. M'havia casat amb el meu germà, Ptolomeu, tot just un adolescent. Un matrimoni de farsa per garantir la dinastia i el regne. El nostre era un regne sorgit de la sorra milers d'anys abans que nasquera Roma. La nostra era una dinastia exhausta, una família sanguinària, esposos consanguinis per mantenir el poder. Per veure Cèsar, vaig haver de recórrer al més enginyós dels estratagemes. Em vaig fer portar enrotllat una catifa, i desenrotllada la catifa vaig saltar nua, deixant-lo sense alè. Així vaig vèncer la primera batalla, i ja convençuda del meu tron, vaig donar al meu amant el més vell viatge de noces que mai hagi hagut dit un home, fent enllestir una fastuosa nau escortada per una reduïda flota que el va deixar fascinant. 2 mesos van transcorrer en aquest encant, i en aquelles setmanes vaig concebre el seu fill, el que vaig anomenar Cesarió. Això que ella descriu com el tendre i apassionat idil·li de 2 amants va ser realitat com és. Protecció a canvi de sexe. 2 éssers superiors com ell i jo hem estat, ni tan sols en el més febril túmul de la passió, vam oblidar quina era la nostra responsabilitat. Jo havia de garantir, per suposat, el final de les guerres dinàstiques, ja que la pau al palau volia dir la pau al poble. Cèsar veia Egipte com un gran graner per a la famílica població de Roma. Quina cosa canvia? Éssers com nosaltres no estan fets de la mateixa natura que les criatures comunes. Nosaltres estem més a prop dels déus que dels homes. Va ser amor, verdader, intens. Només es va interrompre quan un dur deure va cridar Cèsar a un altre lloc. Havia d'aturar el fill del Pilates, acarnissat enemic de Roma. Així, es desxura de la braçada de Roma de Cleòpatra i arriba a marxes forçades al pont. En més de 5 dies va aniquilar l'enemic. Envia a Roma el més concís, el més orgullós missatge que un general hagi enviat mai. Veni, vidi, vici. Això es diu defensar la república. Corrupció dels costums i abús de diners públics. Hi ha un altre aspecte que fa estar en discussió. No només polític, sinó en general. De qui va néixer el seu mite? L'acusació. Afrontem de seguida la guerra de les Gàlies, amb les massacres i les atrocitats que van acompanyar la conquesta romana. Certament, a l'any 50, la Gàlia era en pau, disposada a una romanització. Però, quant havia costat aquesta pau? 1 milió de morts?
1 milió de presoners fets esclaus sobre 8 milions d'habitants. Una guerra només dictada per l'ambició de Cèsar i no per el bé de Roma. Cride el rei dels sabers, valerós capità de la causa i de la defensa del seu poble, Vercingètorix. Vaig conèixer Caius Juli Cèsar l'any 52, quan estava exterminant la meua gent, fent l'esclava de Roma. La Gàlia estava caient en mans d'un sanguinari invasor que no es va aturar davant la matança de dones, criatures encara al ventre de les seues mans, vells tremolosos, indefensos, jovenetes, sacrificades a les seues tropes. Jo no podia assistir a aquella tragèdia sense fer res, i per això vaig dedicar tota la meva vida a combatre. Oblida dir que havia ofert els seus serveis a l'invasor i que demanava la corona dels sabents. Cèsar li anava a negar, per suposat. Amor a la pàtria o ressentiment personal? No! Mai vaig col·laborar amb els romans. Tota la meva vida demostra el contrari. No es pot defensar Cèsar utilitzant el que va escriure en De Bello Gallico. Sense el De Bello Gallico, Vercingètorix seria pols en l'estere de la humanitat, escombrat pel primer cop de vent. Volem negar el dret dels pobles a la pròpia defensa? Vercingètorix va ser derrotat a Alèsia, una de les batalles més cèlebres de tots els temps. Allí es va decidir sobre la Gàlia. Allí, un capità es va sacrificar pel seu poble. Estàvem a l'estiu del 57. Al front de 80.000 soldats d'infanteria m'havia trinxerat a la ciutat fortificada d'Alèsia. El meu pla era resistir els atacs dels romans a l'espera de reforços, per després colpejar els enemics per l'esquena. Per la nit, alguns dels meus genets tenien l'ordre de tornar amb reforços. El meu pla va funcionar. Per cada legionari romà, 5 guerrers calç. Però Cèsar havia previst cada moviment nostre. Preparant-se per al llarg setge, els romans havien construït una impressionant obra d'enginyeria militar. La solidesa de la doble fortificació va salvar les tropes romanes dels nostres atacs. Després, Cèsar va realitzar el seu moviment. En ple enfrontament, va llançar una part de la cavalleria a la nostra esquena. Això jo no ho havia previst. Les nostres tropes van ser massacrades. L'exèrcit gal es va dispersar. La batalla estava perduda. Aleshores, Vercingètorix va decidir rendir-se. No tenia elecció. El matí després de la batalla vaig decidir lliurar-me a Cèsar per salvar Alèsia del saqueig i del setge. Em vaig posar l'armadura més bonica que tenia. Vaig guarnir el meu cavall i vaig eixir, tot sol, de la ciutat fortificada. Cèsar m'esperava al mig del campament romà. Jo el vaig voltar amb el meu cavall i desprenent-me de totes les meves armes, vaig restar en silenci davant d'ell. Estava perdut, i l'estimada Gàlia, amb mi. I què va fer el gran colonitzador? Aquell Cèsar que la defensa pinta com un home benèvol, clement i generós. Em va dir de donar només tancat en una gàbia, tratant-me com si fos una bèstia, llançant-me el menjar a sobre, i després em va portar a Roma. I em va tancar a la presó mamertina durant 6 llargs anys. Jo us diré com va acabar. Després d'haver-se debilitat en la presó, Vercingètorix va ser conduït per la via sacra, lligat al carro triomfal que celebrava les victòries de Cèsar. El mateix dia va ser cruelment estrangulat. Execució, sí, però justificada per exigències de govern. Actuant així, Cèsar va trepitjar segles de costum civil. Roma no hauria permès mai l'assassinat d'un presoner després del triomf. No es tractava només de la sort d'un home, sinó del destí d'un poble sencer. La dificultat d'aquest debat és que les dues parts exposen raons vàlides, forts els motius de l'acusació, igualment fortes les respostes de la defensa. Aquest drama canvia d'aspecte segons el fil a través del qual s'observa, històric, moral, polític, humà. Hi va haver episodis en la seva vida que ni tan sols el temps passat des d'aleshores ha estat suficient per aclarir-los. Qui no recorda
la seva ambigua postura en la conjuració de Catilina. Potser esteu dient que César va mantenir un comportament ambigu, indigne d'un cònsol romà? Doncs escolteu com va afrontar l'últim dia de la seva vida a qui li va estar més propera, la seva esposa Calpúrnia. L'horrible període que havia d'acabar amb aquella tragèdia va començar uns dies abans dels sigles de març. Cèsar va rebre la visita de l'endeví Espurino, un individu fals, pretensiós, que parlava amb els ulls mig tancats, el cap alt, com si escoltara la veu dels déus. Durant la conversa, Espurino li repetia: «Atén, Cèsar, veig un perill imminent només tard dels sigles de març». Cèsar el va fer fora amb menyspreu, però l'amic Gaius Emiliban li havia xiuxiuejat: «Desconfia, Cèsar, els sigles de març estan prop. Eixe dia, el 15, has de presidir el senat a la cúria de Pompeu. Ves si només protegit de la fidel guàrdia hispànica». La nit del 14, Cèsar va sopar a casa del mag Levi. Tot just posa els peus a la sala de banquet, comprèn que tots allà dins coneixien els presagis nefastos. S'estira al triclini i, contràriament al seu costum, venc. Conec el meu marit, sé com valoraré aquest petit signe de divinitat. Les veus, els advertiments, l'atmosfera funesta de la sala, el van inquietar. Així doncs, venc. Davant té Decimalví, un dels conjurats que alça la copa i el desafia. Quin espera tu l'amor millor? Un gran silenci. En la fredor s'escolta el veu de Cèsar. Calmada. No voldria un amor lenta. La millor mort és la més esperada. S'alça i abandona la sala. Cèsar era sabedor, estava acostumat a comprendre els senyals. Malgrat això, va voler anar al senat. No només ell, jo mateix he cregut sempre poc en les profecies, però en aquells dies havien ocorregut fenòmens molt funestos. Va venir un pretorià de la guàrdia a contar-me coses espantoses, fins i tot que sobre el Capitoli havia plogut sang. Li vaig dir a Cèsar. Va respondre: els covards moren moltes vegades abans de la seva mort. Els valents proven la mort una sola vegada. Ningú dubta del seu valor, però com el va utilitzar? Anar al senat va ser un gest de coratge, sí, però també va ser un desafiament. La justícia voldria que Cèsar fos jutjat només per això que va fer. La nit abans de la seva mort vas tenir un malson. Vas somiar que el vent s'havia emportat el sostre de casa. Vas plorar en el somni fins que vas sentir la seva mà afectuosa. No va ser l'últim presagi. El matí després, cap a les 9, és a punt d'eixir. És tard. Cèsar és a l'atri, s'embolica en la toga i es posa en marxa sense la guàrdia hispànica. Fa algun pas. De sobte, la seva estàtua, prop de l'entrada, cau i es trenca. Jo volia cridar, però va sufocar el meu crit. Ell no es gira. Puja a la llitera i ordena marxar. La meva narració acaba així, al llindar de casa, amb la llitera que s'allunya. Això que segueix, apenas ho sé, però encara que sabera millor, no tindria cor de dir. Són les 10 del matí i Cèsar ja està cansat. Tanca els ulls. Quan els torna a obrir, ja està pujant a la llitera del Clibus Argentarium. El carrer és estret, la gent s'aglomera i el reconec. Ell respon a les aclamacions. S'alcen clamors, invocacions. Imperator! Dictator! Rei! Cridaven rei. Havien endevinat les seues autèntiques intencions. Sí, sense dubte també rei. Molts volien que la seva nissaga governara després d'ell i per molts anys en venir. La nissaga d'una prostituta. I per això Roma hauria d'haver violat el pacte constitucional i trepitjat les llibertats republicanes. La gentada el volia al rei, però així mateix la seva resistència a acceptar té un mèrit més gran. A la cúria, un home se li apropa i allarga un pergamí, no el lig. Voleu saber què hi havia escrit? Voleu saber?
l'advertiment sobre els enemics que l'esperaven. Quan arriba, li formen un passadís d'honor. Entra a la sala, avança cap al tron d'or entre els remors dels senadors. Se sent fort, el cansament ha desaparegut. Són les 11. De sobte, un grup l'involta, intenta immobilitzar-li els braços. Avança i es gira. Un d'ells, amb un punyal el colpeix. Traïdor, què fas? I Cèsar li clava l'estilet amb el qual es preparava per escriure. Es llença endavant, brama, ha de trencar-les que el cercle. Sent les fulles que s'enfonsen, veu rajar la seva sang. De repent, entreveu un rostre, el rostre de Brutus. També ella el colpeix. Va ser el cop més cruel, perquè Brutus era l'àngel de Cèsar, i quan el va per colpir-lo, la ingratitud més forta que les fulles dels traïdors el va sentir. Aleshores, el gran Cèsar va caure a l'estàtua de Pompeu. I aleshores, tots nosaltres vàrem caure mentre la traïció triomfava. Ara sabem com es van desenvolupar els fets, però per què el gran Cèsar va ser mort? Cride Brutus, fill de Servilia, que va matar son pare, l'home que el va cobrir d'honors i que el va estimar més de que els pot estimar un fill. Romans, conciutadans, us prego que m'escolteu. Vosaltres veieu les meues, les nostres mans i la sangorosa gesta que m'ha complert. Però el que no veieu són els nostres cors. I estan plens de pietat perquè és una injustícia per les coses que han fet contra Roma. Si hi ha sí, algú amic de Cèsar, que sàpiga que l'amor de Brutus per Cèsar no era inferior al seu. Així doncs, si em demaneu per què em vaig alçar contra ell, aquesta és la meva resposta. No perquè estimara menys Cèsar, sinó perquè estimava Roma més. Que ella sigui tan vil per voler ser esclau, tan miserable per no estimar la seva pàtria, tan hipòcrita per acusar-me d'haver mort un tirà. Si és, que parle, perquè és aquest el que ho fes. Cèsar, un tirà? No ha riscat el més de 100 vegades la vida per la grandesa de Roma? S'ha dit tirà, s'ha dit dictador, però la idea de dictador està lligada a homes temuts i manits pel poble. Però Cèsar era un home capaç de comparèixer en públic sense por, més aviat segur de requerir una ovació. Podem definir com dictador un home així? Hipòtesis, sospites i conjectures. Brutus no s'ha atacat només com a assassí, s'ha comportat com un estúpid. No ha comprès que Cèsar havia de seguir vivint per la grandesa de Roma. Ell ha mostrat, com bé escriu Ciceró, un cor de lleó, un cervell de xiquet. Però Cèsar, travessant el Rubicó, havia provocat la guerra a Roma, molts ciutadans romans. De fet, volia sumar en ell una desproporcionada càrrega de poders. El consolat, la dictadura perpètua, la prefectura dels costums, els títols d'imperator i pater patri, no només. Es deia que volia traslladar la capital a Alexandria, influït per Cleòpatra. Havien d'aturar-lo. Estava aturat. Ja que mort, el meu millor amic, pel bé de Roma. Així conserva aquest punyal per quan Roma necessita la meva mort. La defensa ha citat Ciceró per dir que l'acte dels conjurats és valent però infantil. En l'acció política són més legítims els actes impulsius o pel contrari som els calculats i planificats? Si la resposta és sí, no fem esclava de la raó la part més noble de l'ésser humà, però passem ja a les conclusions definitives. Mai un fill de Roma va gosar concentrar en ell tan gran quantitat d'honors. El dia del seu natalici es converteix en festivitat pública. Les seues estàtues adornen tots els temples. La seva dictadura és prorrogada de per vida. Com voleu anomenar tot això? És més que una monarquia. És un veritable culte. Però Cèsar, a més, volia l'amor del poble.
una perillosa forma de poder la seua, que ha tingut molts imitadors en cada època i que és allò oposat a la democràcia republicana. Dictador democràtic. L'adjectiu no lleva res a la diversitat del substantiu. El dictador democràtic se sent el pare del seu poble i com un pare es reserva per premiar i castigar el seu judici. Justament el contrari de la democràcia. Per totes aquestes raons, demanen que els jurats declaren Càlius Juli Cèsar culpable. President, jurats, romans, us prego que m'escolteu per última vegada. Està clar que les seves primeres actuacions han estat clarament inspirades per instàncies democràtiques. Quan el 15 de març cau sota els punyals dels homes que han protegit i beneficiat, la història de Roma torna enrere 2 segles. El caos que s'enfonsa a l'estat demostra que Cèsar havia nascut d'una autèntica existència del temps, el poder d'un prínceps democràtic per damunt de l'antiga Constitució. Heu dit monarquia per evocar l'antic tabú nascut a Roma després de la caiguda d'últim rei. Res de monarquia, era la mateixa supervivència. El pensar en restaurar la república en aquelles condicions era un somni, un dibuix de xiquets. Com bé la va definir Ciceró, mort Cèsar, farà falta August i quasi 20 anys perquè la pau torni a Roma. Per això mateix, us pregne que no tingueu dubtes en declarar la seva innocència a Caius Juli Cèsar. Hem escoltat les diverses raons. Ara la paraula és del jurat. Que el jurat expressa el seu veredicte a mà alçada. Qui considera Caius Juli Cèsar innocent? I qui el considera culpable? Aquest tribunal ha declarat Caius Juli Cèsar culpable.